Aquest diumenge es donarà el tret de sortida a la 32a marxa als Termes. Seria la 33a edició si no hi hagués hagut cap entrebanc pel mig, però com ja saben, la pandèmia va obligar a suspendre l'edició de l'any passat. Enguany sí que es pot celebrar, però encara amb certes restriccions. Sí, la més destacada, Oriol, serà la sortida, que per evitar grans aglomeracions s'haurà de fer de forma esglaonada. Això vol dir que cada 5 minuts sortiran al voltant de 100 corredors. Ho comentava Roger Andreu, al Cafè del Matí. Novetats seran a l'ordre de sortida. Se sortirà, com sempre, la trail, la mitja marató, a les 8:15, però sí que vam acordar amb la policia que faríem sortides una mica esglaonades, de 5 minuts en 5 minuts, amb blocs de 100 persones. Llavors hi haurà com 3 sortides, una de la trail i dos de la mitja marató. Sortides de 5 minuts. I després, a la marxa popular, passarà 3/4 del mateix. Les sortides a les 8:15, però sortiran en blocs de 100 persones. Tot això és per evitar aglomeracions a l'hora de la sortida i sobretot en els avituallaments. Les inscripcions s'han prioritzat de manera telemàtica, també com a mesura de prevenció. A falta de conèixer el nombre d'inscrits de manera presencial, tot apunta que serà un èxit de participació. Les inscripcions, jo només et puc parlar d'internet, perquè la botiga encara no hi hem anat a recollir res, no? Perquè tot just vam obrir el dissabte passat, precisament també pel tema Covid, per evitar contagis i tot això. A la marxa popular hi ha, més o menys, hi ha la meitat. Queden unes 300 inscripcions per fer, sense comptar les de les botigues. A la mitja marató només ens queden una 50a. Aquesta ja està quasi a tope. O sigui que si algú es vol inscriure, que s'inscrigui ja, perquè no crec que el dissabte o el mateix diumenge arribi. I a la trail també tenim unes 60 persones i queden unes 40 places. Queden places, es poden fer el dissabte pel matí de 10:30 a 1:30 estem a plaça pel matí, i a la tarda de 5 a 8, 8:30, també estarem a plaça. I a part de fer les inscripcions, ja donarem els dorsals de tota aquesta gent que s'ha inscrit a internet. I el diumenge, em sembla que és a partir de les 6:30 que comencem a repartir dorsals, i si queden inscripcions, en farem